Madrid ha presentat avui el Gran Premi de Fórmula 1 que acollirà a partir del 2026. El contracte és per 10 anys i la prova tindrà el nom de Gran Premi d'Espanya, precisament el que s'utilitza per al Gran Premi que es fa a Montmeló. Pau Sepúlveda, bona nit. Quines sensacions hi ha després d'aquesta presentació? Bona nit, Alba. Doncs ara mateix es respira un ambient de tranquil·litat i de confiança. Segurament aquestes dues paraules han estat les més utilitzades les últimes hores per defensar la continuïtat del Gran Premi de Fórmula 1 a Montmeló. A més, aquesta sensació es referma després de les paraules del màxim representant de la Fórmula 1 a nivell internacional, com és Stefano Domenicali, que ha defensat que els dos grans premis, tant el de Barcelona com el de Madrid, són compatibles, ja que un se celebra dins de la ciutat, mentre que l'altre ho fa fora. Feia dies que se'n parlava i avui s'ha fet la presentació oficial. Després de 45 anys, Madrid tornarà a tenir Fórmula 1. A Montmeló, però, impera la tranquil·litat i es confia que el contracte que hi ha vigent fins al 2026 es pugui renovar i que aquesta ampliació sigui a llarg termini. De moment el que tenim clar és que Montmeló té signat fins al 31 de desembre del 2026 i s'està treballant per renovar un contracte a llarg termini de 10 anys que consolidi les inversions que s'estan fent. Jo crec que no hem de patir especialment. Montmeló és un circuit molt consolidat, portem 32 grans premis. El 2023 el circuit de Montmeló va ser reconegut com el circuit més sostenible de tots els circuits de Fórmula 1 i és molt ben valorat tant per equips com per aficionats i per tant té moltíssima tradició. Un dels sectors que està pendent del futur de la Fórmula 1 a Montmeló és l'hoteler. La setmana en la qual aterra el Gran Circa a la comarca, la seva ocupació és d'un ple absolut. L'ocupació durant el Gran Premi de Fórmula 1 durant la setmana és 100%, tots els hotels d'aquí de la comarca ho estan. Uns amb públic i uns altres amb equips, però l'ocupació és 100%. A més és un client molt, molt maco, és un client VIP i bueno, que ens agrada molt mantenir-ho. Els sindicats també estan pendents del futur de la Fórmula 1 perquè genera milers de llocs de treball. Des de la seguretat en el circuit, quan es fa l'activitat, com quan es fan activitats altres dies de l'any, des dels subministraments de materials, des dels subministraments de tot tipus, i per tant això és una inducció, diguem-ne, més feina al voltant del circuit. Mantenir el Gran Premi de la Fórmula 1 és important, no només pel Vallès, sinó per tot el territori català, ja que es calcula que genera un impacte econòmic de 400 milions d'euros. El fet que els dos grans premis de Fórmula 1, tant el de Montmeló com el de Madrid, puguin conviure es desprèn de les paraules del màxim representant de la Fórmula 1, Stefano Domenicali, qui ha explicat també el potencial que té el projecte montmeloní. Anche Madrid vuole... Madrid proposa un projecte únic i diferent, que es complementa al que ja fem a Espanya, a Barcelona. No podem oblidar que som molt forts en aquest projecte. Non dobbiamo dimenticarci che siamo molto forti anche in questo progetto.